4 partits a l'Olímpic. 4 partits on hi ha l'obligació de sumar els 12 punts si el Terrassa Futbol Club vol disputar el play-off d'ascens. I en el primer d'ells, aquest diumenge contra el Rapitenca, equip que lluita per no baixar, no es pot fallar. El conjunt d'en Miqui Carrillo, a només 3 punts de la quarta posició, s'ha conjurat per sumar una nova victòria que faci gol empat a Palamós. El seu rival porta en les últimes 11 jornades un triomf, un empat i 9 derrotes. Els agarencs parteixen com a favorits, però el tècnic del Terrassa adverteix del perill de la Rapitenca. És un equip que es juga una categoria, no? I a vegades jugar-se una categoria és dona un plus, no? d'intensitat. Sí que és veritat que últimament han perdut partits i que han tingut molts lesionats i sancionats, però que, bueno, que el futbol avui dia no és fàcil i que hem de competir a tope per guanyar cada partit. No podem fallar. A casa ens sumem 3-3. El Terrassa torna a rebaixar el preu de les entrades. Totes aquelles que es retirin abans del diumenge costaran 5 euros. Carrillo fa una crida a l'afició perquè sigui el jugador número 12. És important, no, que hi hagi gent, no? Si amb aquesta fórmula podem aconseguir una bona entrada i que hi hagi ambient i que gent animi, doncs penso que és un moment molt important de la temporada i quan més hi hagi gent hi hagi a l'Olímpic, doncs molt millor per l'equip i per tothom. No? Dic, és un moment importantíssim de l'any que podem arribar i estem molt a prop i a veure si amb l'apoi de tots, del públic, dels jugadors, del cos tècnic, a veure si tots plegats podem fer una altra victòria que ens aproparia molt a l'objectiu. Batanero, Pedro García i Josep són dubte per aquest enfrontament. Per la seva banda, els de Sant Carles de la Ràpita viatjaran sense Pardo i Montaner sancionats. El partit començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per Cristian López Carballo.